Bé, doncs després de tot aquest temps, havent passat per la base de l'Andorra i havent estat aquests 2 últims anys a Lleida, doncs va sortir l'opció de tornar i veient com anava el projecte, veient que s'anaven any rere any anaven passant a diferents partits de Champions, de Conference, doncs crec que era la millor opció per mi i aquí estem per intentar sumar, ajudar i tots aquests anys d'experiència tant internacional com a fora d'Andorra que puguin ajudar a l'equip. Bé, doncs van ser els 2 anys de cadet, me'n recordo que vaig estar aquí i van ser 2 anys molt profitosos per mi perquè vaig compaginar partits amb el cadet, amb el juvenil i amb el primer equip durant un temps fins que va arribar a Bayona. I recordo una experiència molt maca perquè amb 14 anys estar jugant amb gent que et doblava l'edat i amb molta més veterania i experiència que tu, doncs són coses que et marquen i de les quals aprens molt. Bueno, pues nada, estoy muy contento de estar aquí. Bueno, sé que es un club que ha crecido mucho los últimos años, 3 veces campeón de liga y bueno, pues con muchas ganas y con las expectativas de al menos pues igualar lo que se ha hecho en los últimos años. Sí, bueno, una aventura bonita, ¿no? Estar en un país nuevo, pues con mi hermano, además conviviremos juntos y bueno, pues ojalá que las cosas nos vayan bien tanto a la Andorra como al Inter y podamos pasar pues un buen año, ¿no? Bueno, pues la verdad es que estoy muy contento de estar aquí y bueno, a mí me comentaron que aquí era una liga que estaba creciendo, que se está haciendo un proyecto aquí en Andorra y cuando me dijeron que tenía la oportunidad de venir aquí no dudé en venir. Bueno, pues el primer objetivo es ganar la Supercopa dentro de apenas 2 semanas y la siguiente luego ya intentar ganar la liga y de ahí ya veremos. El primer de tot és competir com s'ha fet aquests últims anys, començant per la setmana que ve, al partit de Supercopa. A la Lliga doncs, intentar quedar el més a dalt possible, sempre amb la intenció de guanyar-la i si es pot passar de ronda de Champions, etc., doncs allà estarem. Bueno, pues las expectativas están altas, ¿no? Al final el club pues, ha conseguido ganar 3 años consecutivos la Liga, así que bueno, como mínimo pues habría que intentar igualar eso y luego pues a nivel personal pues disfrutar todo lo posible y pues intentar ayudar en lo que pueda.